Francesc, conta'ns en este segon mes quin balanç fas tu de recollida de signatures. Bé, molt positiu, perquè jo personalment estic anant per tot el país fent els tallers de doblatge per tots els centres educatius i de primària, secundària, etc. I està rebent molt molt bon ressò la iniciativa per la nova Ràdio Televisió Valenciana. I bé, estem recollint signatures per tot arreu, en tot el territori del País Valencià. Però, en qualsevol dels casos, personetes que no poden signar ja voldrien fer-ho i te ho demanen, no? Però un momentet, és que només podem recollir això, signatures de majors d'edat i que estiguen censats així, no? També, més enllà del nostre territori, no? Nord enllà, també volien signar, però en fi, tenim el mateix problema, és a dir, que ens hem de limitar única i estrictament a això, a gent del país i major d'edat. És absurd que estiguem en aquesta situació, que no té cap sentit, no? No té cap sentit ni a nivell europeu tampoc, és a dir, tenim una Carta Europea de les llengües regionals i minoritàries que obliga als estats membres que l'han signada, entre ells l'estat espanyol, a tindre una ràdio i una televisió públiques en la llengua corresponent, i això és el que s'està vulnerant absolutament amb el tancament de la Ràdio Televisió Valenciana. Per això la iniciativa és tan important, no? I jo crec que les persones que signen i les que no poden signar ho tenen molt clar això i estan per donar-nos suport absolutament.